Hola a tots! Què tal? Aquesta nit us vull explicar un conte molt especial. I com que és molt especial, ho farem al llum de les espelmes. Doncs bé, aquest conte, que és molt especial, a mi me'l van regalar fa molt de temps. Una vegada que jo estava una mica trista. I mira, avui el vull compartir amb vosaltres. Es titula L'arbre dels records. I diu així. Hi havia una vegada una guineu que vivia al bosc amb molts altres animals. La guineu havia tingut una vida llarga i feliç, però ara estava cansada. Molt lentament va caminar fins al seu lloc preferit, que era una clariana. Va mirar el seu bosc estimat per última vegada i va jeure. La guineu va respirar profundament i va tancar els ulls per sempre. Al voltant de la guineu tot estava tranquil i en pau. La neu va començar a caure amb delicadesa, cobrint el seu cos amb un mantell suau. Mireu. El mussol havia vist la guineu des de dalt del seu arbre. Va baixar volant i es va posar al costat de la seva amiga. El mussol estava molt trist, perquè coneixia la guineu des de feia molt temps, però sabia que a la seva amiga ja havia arribat l'hora de marxar. Un per un, els amics de la guineu van anar apropant-se a la clariana. Primer l'esquirol i la mostela, després l'ossa, en cèrvol i en corb, i finalment la conilla, en ratolí i altres animals. Tots van anar seient al seu voltant. Tots estimaven la guineu. Sempre havia estat molt amable i amorosa. Cap d'ells es podia imaginar la vida del bosc sense ella. Els animals van restar una estona en silenci. En mussol va ser el primer a parlar. Va somriure càlidament i va dir: «Recordo quan la guineu i jo érem molt joves. Cada tardor jugàvem a veure qui agafava més fulles quan queien dels arbres». Els altres animals van somriure en recordar-ho. En ratolí va dir dolçament: «Recordo com li agradava el capvespre a la guineu. Sempre s'asseia aquí mateix». Els altres animals ho van recordar. Molts d'ells s'havien assegut allà per veure la posta de sol amb la guineu. Era un bon record i els seus cors, entristits, es van omplir d'escalfor. L'ossa va recordar com la guineu havia cuidat els seus cadells una primavera. I la conilla va somriure quan va explicar com la guineu havia jugat amb ella a fet d'amagar a la herba, entre la herba ben alta. L'esquirol va parlar de l'hivern passat, quan la guineu l'havia ajudat a treure nous enfonsades a dins de la neu, nous, aglars. Un per un, els animals van anar recordant les seves històries preferides sobre la guineu. Afectuosa i amable, la guineu havia estat present a les vides de tots els animals del bosc. I ells, en recordar-la, somreien.
Mentre els animals parlaven, una petita planta ataronjada va començar a brotar a la neu, just al mateix lloc on la guineu s'havia ajagut. Petita i delicada al principi, amb prou feines, era visible. La planta es feia més gran, més forta i més bonica en cada història. Els animals van parlar de la guineu tota la nit. I al matí, la planta s'havia convertit en un petit arbre. En veure l'arbre, els animals van saber que la guineu encara era amb ells. Durant dies, setmanes i mesos, els animals van anar recordant moltes històries sobre la guineu. La pena dels seus cors s'anava alleugerint. Com més recordaven la guineu, més creixia l'arbre. I més gran, i més gran, i més gran, i més bonic es feia. Fins que va arribar a ser l'arbre més alt del bosc. Un arbre fet de records i ple d'amor. L'arbre de la guineu era prou gran i fort per acollir tots els animals. Sempre estava ple de vida. Els ocells van fer el seu niu entre les seves fulles. El mussol va criar els seus nets a les seves branques. L'esquirol va fer la seva casa al tronc. I l'ossa, el cérvol, la conilla dormien a la seva ombra. L'arbre va donar força a tothom que havia estimat la guineu. I així la guineu va viure sempre als seus cors per sempre. Doncs bé, aquest conte ens explica aquesta història d'aquesta guineu que estimava molt els seus amics i que un dia va morir. Però a vegades els animals, algunes persones, es moren, clar, però poden seguir vives aquí, en els nostres cors, quan els recordem. I bé, espero que us hagi agradat aquest conte. I conte contat,